M'agradaria fer una petita aportació, una petita de caire estrictament històric i una addicional de caire estrictament jurídica, d'aquestes reflexions de l'Anna Calvertí. Addicional tercera o...? Bueno, l'addicional tercera, quan ens la paguin ja, ja en parlarem. La històrica. Sabeu exactament quants estats, i parlo d'Europa només, des de l'any 1900, és a dir, només en un segle, en el segle XX, han aconseguit la seva independència? Moltíssims, eh? És que sembla que a Catalunya estiguem inventant alguna cosa nova. Mireu, Noruega de Suècia l'any 1905, Finlàndia de Rússia el 1917, Irlanda del Regne Unit el 1922, Islàndia de Dinamarca el 1944, Lituània i Estònia de la URSS el 1991, Eslovènia, Croàcia i Bòsnia de Iugoslàvia el 91, Eslovàquia de Txecoslovàquia el 92, Montenegro de Sèrbia el 2006 i Kosovo de Sèrbia el 2008. I això per què ha sigut possible? Primer, perquè els estats dels que procedien han reconegut, com ara sembla que està fent Anglaterra amb Escòcia, el dret a que els ciutadans siguin els que tinguin l'última paraula. I després, perquè, i ara passo al segon aspecte, estrictament jurídic, perquè el Tribunal Internacional de Justícia, en la seva sentència de 22 de juliol de 2010, va dir una cosa que per mi és cabdal i que serà la clau de volta per resoldre aquest presumpte atzucac en el que ens vol posar l'Estat espanyol. Va dir el següent. Declarem que no existeix en dret internacional cap norma que prohibeixi les declaracions unilaterals d'independència. Declarem que quan hi ha contradicció entre la legalitat constitucional d'un estat i la voluntat democràtica, preval aquesta segona. I declarem que en una societat democràtica, a diferència d'una dictadura, no és la llei la que determina la voluntat dels ciutadans, sinó que és aquesta la que crea i modifica quan sigui necessària la legalitat. Sembla que queda prou clar.